Doncs res, destacar que és el ple l'han fet avui per la festivitat aquesta de Sant Joan, no? Que ahir va ser festa, inusualment l'han fet en divendres, amb una hora més tertuliana, més de la tarda. Poder degut a això, els continguts han estat una mica més dispersos, més generalistes, no? Doncs hem parlat de temes molt generals que, en certa manera, influeixen al municipi molt de passada, no? Imaginem-nos l'adhesió a una xarxa per la prevenció del feixisme, no? Del mai més el feixisme, o, per exemple, també el manifest d'alcaldes per l'alliberament de mercaderies per la costa. Aquest és un tema que, evidentment, sí que ens afecta directament com a municipi, en el sentit de el que volem és suprimir de les dues línies que hi ha en el nostre municipi, aquest pas més intens de mercaderies. S'està treballant amb una alternativa, s'està treballant o s'està sol·licitant, perquè al final aquestes coses, com el nom indica de la moció, és un manifest, ens hem d'ajuntar entre tots els municipis que tenim relació amb aquest tema per intentar, a veure si ens escolten d'alguna manera. Una altra moció era la implantació d'un protocol per l'actuació davant de violències sexuals en espais d'oci, oci nocturn. Bé, una mica fer passeigs endavant amb aquestes coses, parlar-ne, si més no, parlar-ne, que sempre està bé que estiguin a la palestra, que se sàpiga que aquesta és una problemàtica que hi és i no girar-nos d'esquena. També, per exemple, el tema del peatge, les autopistes, un tema sempre etern, també ha donat avui una mica la volta en aquesta sobretaula que hem fet així plenària. I una declaració institucional per dia de l'orgull LGTBI, aquest orgull, el que abans era l'orgull gay. No, com t'he dit, després hi ha un parell de temes de modificacions de crèdit, que són temes instrumentals del dia a dia de l'Ajuntament. Hem de dir que ha sigut així, un ple a les portes de l'estiu, molt tertulià, una mica generalista. I bé, només això, aprofitar per dir que estem immersos ja en plena temporada, ja tenim un nivell d'ocupació considerable, tenim un munt de gent ja donant voltes pel nostre municipi, per les platges, la temporada de platges oberta. Hem passat un Sant Joan tranquil·let, encara l'estem passant, el pont, tranquil·let a nivell d'incidents, però amb un bon grau d'ocupació, molt satisfets en aquest aspecte, i com s'està desenvolupant tot. Doncs ja donem l'estiu per inaugurat i em sembla que ens queda un altre ple i ja farem la parada. Te comento la pròxima vegada. Merci. Buenas tardes, rodenses y rodenses. Estamos en el pleno, hemos hecho hoy el pleno 8 de 2021, correspondiente al mes de junio. Hemos tenido 9 puntos, de los cuales a destacar, en principio hemos tenido que aprobar 2 puntos de urgencia, un expediente de reconocimiento extrajudicial de créditos. En este punto venimos reiterando y cada pleno prácticamente hemos tenido varios plenos que hemos tenido prácticamente un tema o un punto como este, una aprobación de urgencia y una reconocimiento extrajudicial de crédito. Para el que no entienda de qué estamos hablando, o lo que es un reconocimiento extrajudicial de créditos, son facturas que no están dentro de que el ayuntamiento tiene que pagar. Está claro que tenemos que pagar, ¿vale? Por trabajos realizados que no están dentro de ningún presupuesto, ningún procedimiento, digamos, acorde a la normalidad del desarrollo o el normal desarrollo de la gestión de un ayuntamiento. Están fuera del camino extrajudicial que conlleva cualquier tipo de trámite para el pago de facturas o trámite para la realización de cualquier tipo de trabajo. Hemos aprobado, se han votado 2 puntos, un retemo extrajudicial de créditos en un primer punto de unas facturas. Este punto lo hemos votado en contra, por la sencilla razón de que este sistema que el equipo de gobierno está utilizando cada vez más, de una manera más habitual, cuando tiene que ser un procedimiento totalmente, digamos, que no puede ser habitual. Tiene que ser un procedimiento extraordinario,
el equipo de gobierno lo está utilizando de manera habitual y de manera reiterada. El segundo punto, la aprobación extrajudicial de créditos por un tema de arreglos de playas y arreglos de arenas y adecuación de las playas debido a las levantadas que hemos tenido y a las fuertes, digamos, o las fuertes tempestades que tuvimos al principio y finales de primavera, pues aquí sí que votamos en contra, votamos a favor. ¿Por qué? Porque si bien estamos en contra de este procedimiento extrajudicial de crédito, en este caso en concreto, sí que se ve claramente que es un procedimiento que se tiene que haber ejecutado de esta manera. ¿Por qué? Porque no podemos prever este tipo de gasto, ¿no? De manera concreta. Por consiguiente, para eso sí que está este reconocimiento extrajudicial de crédito. Por el respecto a los demás puntos, tanto el tema de aclaración institucional con el motivo del orgullo LGTBI, como el tema del manifiesto de los alcaldes de liberación de mercaderías, como la moción presentada por Esquerra Republicana sobre la xarxa Mai Més de divulgación contra el fascismo, así como, por último, la moción presentada por Esquerra Republicana sobre el protocolo de prevención y acosos sexuales de las fiestas de ocio. Hemos votado a favor, no tenemos nada que decir más que puntualizar ciertos aspectos, ¿vale? Nos gustaría que, por ejemplo, en el tema del LGTBI no se quedara solamente en un manifiesto, sino se ahondara más en el tema. Con el tema de la violencia o acosos sexuales en espacios y fiestas y ocio, estamos de acuerdo, por supuesto, aunque por desgracia aquí tema de ocio, espacios de fiestas y ocio, pues cada vez hay menos, ¿vale? Pero y creo que nos quedamos cortos, solamente enfocándolo en este punto, ¿no? Se tenía que enfocar más en el ámbito doméstico, en el ámbito más general, ¿no? Por último, una moción que hemos votado en contra ha sido la moción presentada por Ciudadanos contra los nuevos autovías y autopistas del Estado tras su liberalización. Ciudadanos ha propuesto una moción en la cual se pide que no se vuelvan a retomar los peajes de las autopistas, etcétera, etcétera. Nos parece perfecto. En este punto, hasta ahí, nos parece perfecto. Lo que no nos parece perfecto es que tampoco presenten ningún tipo de vía, ¿no? O sea, digamos, una segunda o forma, o una contraprestación o cómo se va a tener que solucionar el problema que se va a crear. ¿Por qué? Porque las vías rápidas, como cualquier otro tipo de vías, se tendrán que mantener. Y este mantenimiento de estas vías son caras. Los presupuestos, como dijo mi compañero en el Pleno, los presupuestos son limitados. Y, por consiguiente, también hay que prever cómo se van a mantener estas vías. También entendemos que, y por eso hemos votado en contra, que es un tema que está abierto ahora mismo. Es un tema que está en discusión. Por consiguiente, creo que nos avanzamos un poco a la realidad, ¿no? Está bien que la haya presentado, vemos que en cierta manera la moción tiene su sentido, pero ya en un debate abierto en el cual aún el Ministerio ni se ha pronunciado ni ha dejado ni ha propuesto tampoco, sino simplemente estaban viendo posibles soluciones. No quiero alargarme más en los temas que hemos hablado ya el día de hoy, porque ya prácticamente, aparte de las ruegos y preguntas que hemos tenido, en el cual el Partido Socialista hemos hablado sobre el tema de la relación de la relación de puestos de trabajo del ayuntamiento y si se han puesto de acuerdo y si se ha expuesto esto en el comité de empresa, a saber qué punto están en cuanto a su desarrollo. Y la oficina de turismo, la otra segunda pregunta que hemos hecho ha sido sobre la oficina de turismo de aquí de la zona de Costa Dorada, en la zona del puerto, que había una oficina de turismo, que cuándo se va a abrir y si esta se tiene una previsión para que también se haga como si fuera una OAC, o una oficina de atención al ciudadano, y una base de la policía, es decir, que tuviera una multifuncionalidad y no solamente para abrirse en la época estival para darle información, que también es importante, información sobre el turismo. Solamente desearos que paséis un inicio fantástico de verano, que tengamos cuidado, que el bicho aún no se ha ido, que está aquí y queremos que
que tenemos que tener todas las precauciones del mundo hasta que esta pesadilla del COVID-19 desaparezca. Nada, saludaros cordialmente por parte del Partido Socialista y buenas tardes. Bona tarda. Hem acabat ara mateix el ple de juny, amb dia i hora diferent, però anem a parlar una miqueta dels temes que hem tocat en aquest ple. Hem de dir que han hagut reconeixements extrajudicials de crèdit. Són aquests... És un reconeixement que es fa de factures pendents de pagar per part de l'Ajuntament als proveïdors del nostre municipi o empreses externes, i vull comentar el per què ens hem abstingut en aquest punt. Ja ho venim fent des de que nosaltres estem en aquesta legislatura, i és que no ens agrada gens la manera de funcionar en quant a la previsió de pagaments que té el nostre Ajuntament. És a dir, fem uns pressupostos. Evidentment, pressupost vol dir que és el que pensem que en què gastarem els diners que tenim en aquest pressupost, però el que no pot ser és que un cop aprovat un pressupost vagin sortint factures pendents o que no estaven registrades o que fa un any que estaven pendents de modificació i es presenten al mes de juny del 2021. Llavors, com que sí que estem a favor de que els nostres comerciants, empresaris o autònoms, empreses que treballen pel municipi cobrin les seves factures, ens hem abstingut, perquè tot i que volem que cobrin, no ens agrada el sistema que té l'Ajuntament per pagar aquestes factures, aquesta manera de fer les coses. Per altra banda, dir que, evidentment, ens hem afegit a la declaració institucional amb motiu del Dia de l'Orgull LGTBI+. Evidentment, també en el manifest dels alcaldes per l'alliberament de mercaderies de la costa, el nostre municipi és un municipi que ve molt castigat i totes i tots sabeu que el nostre grup municipal hi treballa sovint i continu amb el tema de les mercaderies i els trens pel nostre municipi, i no podia ser d'una altra manera afegir-nos en aquest manifest. Després hem de dir que hem presentat 2 mocions en aquest ple. Una és per adherir el nostre Ajuntament a la xarxa Mai Més de prevenció i divulgació contra el feixisme. Hem de dir que tots els grups municipals han volgut adherir-se, cosa que agraïm, perquè creiem que és una moció que ja fa temps que teníem damunt de la taula, tant nosaltres com a grup municipal com a l'Ajuntament, però per unes coses i l'altres no es va arribar a signar cap conveni ni acabar de tancar el cercle amb respecte a l'adhesió a la firma d'aquest conveni amb la xarxa Mai Més. Per tant, estem molt contents perquè si un temps enrere vam aprovar la moció de posar al nostre municipi les llambordes en record dels deportats als camps de concentració nazi, doncs això tanca una mica aquest cercle al que em refereixo, que és el de preservar la memòria històrica d'aquests deportats al nostre municipi i treballar amb diferents accions que ens portaran els amics d'Amical al nostre poble per fer que això no es torni a repetir. Sobretot, educar en el nostre jovent i ensenyar al nostre jovent el que no pot tornar a passar. Per tant, estem molt contents per aquest motiu. Una altra moció que ha presentat el nostre grup i que es va adherir als companys del grup municipal de Ciutadans va ser el de redactar un protocol de prevenció per l'assetjament sexual a les festes i espais d'oci. Primer vam fer una moció més àmplia, que era la de fer al nostre municipi, fer nosaltres un protocol propi, però es van tirar bastant enrere els diferents grups municipals i al final vam optar, junt amb Ciutadans, en fer una que sigui la d'adherir-nos al protocol que ja està fet per la Generalitat, i més endavant ja treballarem el tema de fer un protocol propi. Aquest ha sigut el nostre plantejament. Ha estat aprovat per tots els grups municipals, la qual cosa vol dir que
en breu ens adherirem a aquest protocol de la Generalitat i podrem ampliar les accions que ja hem estat fent des de l'Ajuntament, però que quedaran més lligades a través d'aquest protocol. Per tant, un cop més, donar les gràcies als grups municipals per aprovar la nostra moció i que, a més hem presentat amb Ciutadans, que es va voler adherir. I, per últim, hem tingut el grup municipal de Ciutadans ha presentat una moció per tal que els peatges i les autovies fossin gratuïtes un cop s'hagi fet la liberació d'aquests peatges. Nosaltres hem votat en contra. I hem votat en contra no perquè no volem que els peatges siguin gratuïts, que això seria fantàstic, però tot el que és gratuït per una banda ens repercuteix a totes i tots els ciutadans en els impostos. Creiem que les autopistes, no sabem l'import que s'hauria de pagar per passar per un tram d'autopista, però sí que sabem que qui vulgui utilitzar una via ràpida és qui ha de pagar aquesta via ràpida. Per altra banda, els hi hem comentat que ens hagués agradat molt veure mocions anys enrere per demanar l'alliberament de les autopistes del territori català, de Catalunya, perquè ara sembla que com el que es vol és fer pagar les autovies i autopistes de la resta del territori espanyol, ara ens hem de posar tots les mans al cap i fer que sigui tothom qui pagui aquestes autopistes i autovies. Llavors, com que tampoc s'han donat uns punts de solució, no ha hagut una possible solució dins d'aquesta moció, nosaltres hem votat en contra. Per altra banda, comentar que en l'espai de pregs i preguntes l'únic que hem preguntat al senyor alcalde, a l'equip de govern, és si es posaran més cercles horaris per les zones de baixamar i d'aquí dalt al poble, de baix al Roc Sant Gaietà, pel tema dels aparcaments. Ens han comentat que properament es repartiran aquestes cercles de cartolina, ara no recordo el nom, perdoneu, horàries, però que estem a punt o que hi ha a punt de sortir un decret d'alcaldia en el que es podran utilitzar altres mesures horàries d'altres municipis es podran utilitzar en el nostre, com està passant en molts altres pobles. I això és el que hauríem de destacar, una mica de resum de per quina línia hem treballat a Esquerra Republicana en aquest ple. Moltes gràcies i ens veiem a la propera. Bona tarda. Bé, avui hem tingut el ple del mes de juny i com a novetat ha sigut el canvi de dia i d'hora, bàsicament perquè ahir va ser Sant Joan i no es podia celebrar, era festiu. El dia anterior hi havia la revetlla, per tant, igualment, vam tindre que traslladar avui divendres a les 5 de la tarda. Amb els punts que s'han portat avui a ple, bàsicament, tots els punts eren temes rutinaris o temes del dia a dia, i com a destacar, n'hi havia 3 mocions. En un principi, una presentada pel nostre grup, després una altra presentada per Esquerra Republicana, amb la qual em vaig adherir, que era la dels punts liles, o la redacció d'un protocol de prevenció d'assetjament sexual, i l'altra era una moció presentada per Esquerra Republicana oberta a tots, que es vam afegir tots en un principi, que era la d'unir-se a la xarxa Mai Més. Clar, jo, tal com diu el ROM, només puc figurar en 2 mocions, per tant, he sortit de la moció de Mai Més i m'he quedat amb la del protocol de prevenció de l'assetjament i la que va presentar el nostre grup. La de Mai Més, evidentment, la recolzem tots els grups, perquè creiem que és una manera de recuperar aquella memòria històrica i més envers de la gent de Roda que va patir els camps de concentració. L'altra moció que ha presentat Esquerra que em vaig afegir era la de redactar un protocol de prevenció de l'assetjament sexual a les festes i espais d'oci. Simplement és adherir-nos al protocol que ja té la Generalitat i fer-lo una miqueta més a nivell local d'aquí de Roda de Berà. Sembla que era un tema molt sensible, per tant, volia mantindre'm dintre d'aquesta moció com a presentant de la moció. I després l'última, la que vam presentar el nostre grup municipal contra els nous peatges a les autovies i autopistes de l'Estat, que al final ha sigut aprovada per majoria, no per unanimitat, és una pena, però l'únic que demanàvem és que ja sabem tots que les notícies del govern espanyol que vol implantar
peatges a les autovies i amb aquelles autopistes que han sigut alliberades ja, que ja no tenen peatge, tornar a posar peatges. Nosaltres creiem que això no té lògica, més entenem que l'Estat recauda 28.500 milions d'euros a l'any i que pel manteniment de les vies públiques l'únic que gasta són 1.300 milions d'euros. Per tant, n'hi ha pressupost i partida i recaptació suficient. A tot això s'ha sigut el d'avui. Avui no hem fet ni cap tret ni cap pregunta i res més. Desitjar a tots un bon cap de setmana i una bona entrada d'estiu. Bueno, pues hoy ha habido un pleno en el cual se han presentado 3 mociones por diferentes grupos municipales, los cuales nosotros le hemos dado el soporte correspondiente. Lo que sí que nuestro grupo municipal, Popular Esparroda, hemos llevado al pleno el ruego de que el ayuntamiento haga todas las gestiones necesarias para que muchas zonas afectadas en el municipio por una falta de recepción de señales de televisión, pues se pueda solucionar. Hoy la televisión es un medio de socialización en nuestros municipios y mucho más con la experiencia que hemos pasado con el COVID, en el cual el confinamiento impedía el poder salir. Entonces, lo que hemos pedido al ayuntamiento, que se ponga en contacto a quien corresponda, no sé si es el Ministerio de Industria, para que las recepciones de señales lleguen en su punto. También hemos pedido que en la zona de recreo para mascotas que hay al principio de la avenida Reina Fabiola, pues se valle con un fin muy concreto, que cualquier perro que se pueda salir de la zona, si no está vallado, pues podría ocasionar algún daño pues a algún vecino que estuviera paseando. También hemos pedido que nos diga el ayuntamiento cuándo va a empezar las obras de mejoras de la Llar dels Avis, que estaba estaban los presupuestos que aprobamos en el ayuntamiento, tanto en lo que es la zona comunitaria como la cocina. Y por último, hemos querido felicitar a la Asociación de Vecinos de la Barquera, todas aquellas actuaciones que han mantenido con civismo y con arreglo a la ley, y también, como no, a la Policía Nacional y a los Mossos d'Esquadra, que han hecho un buen trabajo profesional para evitar cualquier actuación que pudiese haber generado pues, un acto de agresividad o violencia. Y aquí le hemos preguntado al alcalde si a todas aquellas actividades o movimientos que hagan las asociaciones de vecinos que estén dentro de la ley y estén autorizadas, si el alcalde estará y participará en ellas. Ya se ha anticipado diciendo de que sí que lo hará y que estará al frente de los vecinos. Y este ha sido más o menos el resumen del pleno de hoy. Bona tarda. Avui hem tingut sessió plenària en la que hem tractat alguns temes, com ha sigut la moció per adherir-nos a la xarxa de memòria i prevenció contra el feixisme, que té per objectiu conservar la memòria històrica i prevenir i sensibilitzar contra el feixisme a les noves generacions. Això sí, ens hem votat a favor, ha sigut una moció conjunta, sense més problema. Després ha hagut una modificació de crèdits de diverses factures, que hi havia alguns punts que hi havia algunes consideracions per la part tècnica, en aquestes ens hem abstingut, però sí hem aprovat la modificació de crèdits en el tema de les obres del nou pou de l'aigua de Roda de Berà, que tots hem votat a favor, excepte Esquerra Republicana. Hi havia després la moció presentada per Esquerra Republicana i Ciutadans del protocol d'adhesió al protocol que ja tenim de la Generalitat en seguretat contra la violència sexual, que hem votat a favor. I després hi havia la moció presentada per Ciutadans en el tema de peatges, és una moció que és molt generalitzada, que és un tema que s'ha de parlar, pensem més al Congreso de los Diputados o a la Generalitat de Catalunya, però igualment hem votat a favor, perquè és un tema que també ens afecta a tots els que utilitzem les autopistes, tots i aquí a Catalunya portem pagant autopistes tota la vida. Per últim, hem fet un prec a l'alcalde en el tema de la zona del ROC, de l'aparcament. Una notícia que diu que l'Ajuntament ha decidit restringir l'aparcament del ROC. No, l'Ajuntament no, en aquest cas és l'equip de govern, perquè l'any passat sí que vam donar suport pel tema del Covid, però aquest any la restricció d'aparcament, que pensem que ja es regula sol, com sempre s'ha fet, és discriminatori per tota la gent de Roda de Berà,
visquin on visquin. Si el que volen és ficar zona blava, que la fiquin ja, però que s'atreveixin d'una vegada. I això és tot. Moltes gràcies i bona tarda.